tenim al cap que la religió és una pràctica espiritual que et fa sentir bé, que t'ajuda en el dia a dia, que et fa ser millor persona. Tot això és bullshit, com es diu en anglès. Jesús és l'home més important del cosmos i ha vingut aquí i ha mort per tu. Per alliberar-te en el futur i en el present. Per alliberar-te del pecat. A través de l'Esperit Sant. Per alliberar-te del mal. Per alliberar-te de fer mal als altres. Jo he fet mal als altres abundantment, com un... sense sentir-ho, sense pensar-ho. Però he sigut malvat. I Jesús allibera d'això i diu com, no, és que el que faràs primer, quan entri l'Esperit Sant, el primer que faràs és adonar-te de fins a quin punt ets malvat. Això és un gran regal, Ser conscient de l'horror i, per tant, penedir-te, honestament, perquè veus qui ets. Un dels grans regals de la meva vida ha sigut perdre autoestima. És a dir, sentir-me només depenent de Crist. Que jo no puc res sol. Ho dic honestament, no és un... Però què més vull? Això no és com una religió que tu fas, és la vida. Honestament. Tu no cal que siguis monjo, pots seguir sent tècnic de televisió, de ràdio, pots seguir sent productor, pots seguir sent escriptor, pots seguir sent caixer de supermercat, pots seguir sent mestre, però un mestre, un caixer, un productor cristià. Que la gent vegi alguna diferent. Que la gent vegi que tu vius de manera diferent, no perquè tens una moral que no sé què, sinó perquè li deus la vida a Jesús. I, per tant, aquest vincle d'amor fa que tu vulguis que ell estigui orgullós de tu, en el sentit de que ell vegi que estàs volent ser ell, que realment l'estimes i que si ell t'ha donat el que t'ha donat gratis, no pots viure fent menys que això. És a dir, si ell està crucificat, a punt de morir, i diu perdona els que no saben el que fan, clar que saben el que fan. Però en quina posició et posa tu com a cristià? No pots guardar-te ni un gram d'egoisme, perquè Jesús no l'ha tingut amb tu. I això són coses tan fonamentals que s'hauria de fer catequesi només de què és l'Evangeli, per començar. Perquè jo en moltes conferències pregunto, tu, com et dius? Maria. Es deia Maria, en aquest cas, però bueno, altres noms que no recordo. Saps que Jesús ha mort pels teus pecats? No. És com, serà possible? Si vas a missa, si ets creient o dius que ets creient i què està passant? Què penses que ha fet Jesús? Ensenyar-te com viure? Si això no pots. No pots fer-ho sola. Jesús ha creat una nova dinàmica amb la seva mort. I evidentment l'ha confirmat amb la resurrecció. La resurrecció és importantíssima perquè és la signatura de Déu. Una persona que diu jo sóc Déu, d'acord? No ho diu literalment, diu jo sóc el fill de l'home, vindrà sobre els núvols. Si després mor i ressuscita, és que és Déu. M'explico? Sí. Per tant, bueno, no és només una pràctica litúrgica que tu et fas i et fa sentir bé. És una relació amb una persona que està constantment amb tu. És molt bonic una cosa que passava a l'antiga Roma, quan van començar a haver els cristians. L'antiga Roma li eren igual les religions, ja ho sabeu. Creien en tot, no els importava. Tu havies d'adorar el Cèsar o el Déu que diguessin ells i després tu fes el que volguessis. Els cristians són els primers que diuen no, és que no, jo només adoro a Jesús i a Déu. Només adoro a Déu. No, a tu no puc adorar-te. I els romans consideraven, això és molt xulo que ho tinguem al cap, els romans consideraven que el cristianisme no era una religió. Fixa't tu quina cosa. Perquè els hi deien on està el temple? Volem anar al vostre temple. No n'hi ha. Com és possible això? Qualsevol religió té un temple amb Déu. Nosaltres ens reunim a casa. A casa del germatant, anem allà i ens reunim. Bueno, que vingui el sacerdot que vull parlar amb ell. No tenim.
Com que no tenim sacerdots? No, tenim líders, tenim gestors, tenim ancians, no? D'aquí ve la paraula bisbes, etc. Presbíter, que ens organitzem. I llavors, qui fa els sacrificis? No els fem. No hi ha sacrificis. Sacrificis el va fer Jesús. I per tant els romans deien com no sou una religió, sou una cosa que no entenc, però clarament no sou una religió. El que passa és que les persones són molt hàbils en crear estructures ràpidament per sustentar bases i lògiques de poder. D'acord? Jesús ve i diu fora temples, fora sacerdots, fora normes humanes, jo he mort per a vosaltres, la meva relació és el que importa. Creieu en mi, considereu que jo sóc el Senyor i sereu lliures. I els fariseus, els sacerdots, diuen com no, això no pot ser. La gent ha de fer el que jo digui que ha de fer.